El tolerem, ens l'expliquem, no el justifiquem. La força de les circumstàncies, allò del mal menor i tots els llocs comuns de la política. La bola de neu va creixent en les consciències que no se n'adonen. I què? Segueixen els bous, el futbol, els varietets, la botza, el tir de colom, el hoquei sobre patins, arrabassant les gentades que es deixen les ànimes a la banda de fora. I ens mosseguem els punys de ràbia, o ens tombem idiotament a l'ombra d'una garrofera o juguem al parxís o al truc. Horror! La vida passa. Els àngels pul·lulen entorn nostre, esperant que ens desenteranyinem els renyons, els cors, els collons.